Jo necessito clar. No sabeu d'això? I guardar secret de les informacions a les que tingueu accés per raó del vostre càrrec. Andorra. I guardar secret de les informacions a les que tingueu accés per raó del vostre càrrec. O prometeu complir i fer complir la Constitució i les lleis del Principat d'Andorra. Policia, rebre aquest llegat és un honor durant les últimes 8 dècades. Els que tenim la responsabilitat de governar hem de... La gran prioritat és perseverar en les línies estratègiques que ja ens vam fixar amb l'anterior direcció i que pretenen la presentació en uns quants mesos d'un pla estratègic a diversos anys vista de quina ha de ser la funció i la feina del cos de policia. Crec que això realment és el treball de més gran abast que tenen entre mans i el de més importància. Després, evidentment, a banda d'això, hi ha tota una sèrie de problemàtiques associades o de problemàtiques d'ordre quotidià que també s'han d'anar resolent.